de Harry Potter. Fa pena obrir-la. És que estic super emocionada. I ai! L'acabo de liar, espero que no s'hagi trencat. Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Harry Potter en català. Avui estem aquí perquè va ser el meu aniversari i m'agradaria ensenyar-vos tots els regals que m'han regalat de Harry Potter. Però abans de començar, deixeu aquí els comentaris quants anys creieu que tinc. Que m'agradaria saber si algun de vosaltres ho ha encertat. Bueno, comencem pel principi i és que tinc un amic que em va regalar aquest termo de Harry Potter i és xulíssim, m'encanta! Porta doncs aquest color així moradet que el trobo preciós perquè és bastant discret i no és una cosa super òbvia que és de Harry Potter i després aquí davant porta el logo. M'agrada perquè el logo també és bastant discret i no és allò que posi Hogwarts supergros aquí davant. I va doncs amb aquesta tapa del que fa clic per poder veure. Encara no l'he estrenat, però el tinc pendent i la veritat és que el faré servir molt, sobretot ara a l'hivern que fa bastant de fred, doncs m'hi posaré el meu te calentó i ja podré sortir cap a fora. Un parell de coses més que m'han regalat han sigut aquests ous de Harry Potter i la veritat és que jo ja me n'havia comprat algun i estan molt bons i les sorpresetes que hi ha a dintre són molt cookies perquè són doncs això, els Funkos, no me'n recordo mai dels noms, són els Funkos els que hi ha a dintre i tinc moltes ganes d'obrir-ne un i veure què hi ha. De fet, per què no n'obrim un junts? No! Bueno, espera, un moment, que ara no ho entenc el que m'ha tocat. Pensava que m'havia tocat la Luna, però és que només m'ha tocat un lleó. I això per què és? Ai, per guardar cables! Digue'm que és per guardar cables! Ai, per què és? No ho entenc. Què és, per posar-li sobre la Luna? Ai, no ho sé. Això no és per posar-li sobre la Luna, perquè mireu com va per darrere. Gent, això és almenys ho faré servir per això és un guardacables! I m'encanta, ho trobo superútil, perquè jo sempre soc la típica que enganxa els cables així amb una gometa o alguna cosa, perquè si no després es queden tots liats, i això és el lleó de la Luna. Però un guardacables, m'encanta! Vale, una altra cosa que em van regalar va ser tadam! Aquesta granota de xocolata que a dintre hi porta doncs les cartes aquestes així dels bruixots perquè es puguin col·leccionar. I ara passo a tots aquells regals que m'ha fet una amiga meva que va anar als estudis de Harry Potter d'Estats Units a Califòrnia i em va portar un piló de coses. Primer de tot és aquesta xocolatina de Harry Potter que és molt fineta però jo crec que està boníssima i a més va decorada doncs, mireu si veieu aquí, va decorada cada quadret de xocolata doncs amb figuretes de Harry Potter i aquesta sí que tinc moltes ganes d'obrir-la però tal com li vaig dir a la meva amiga em fa pena obrir-la i menjar-me-la, però ho he de fer perquè si no la xocolata es fa malbé, queda així com blanquinosa i queda feta malbé. Una altra cosa que m'ha portat dels estudis de Harry Potter és la granota oficial de xocolata, que això sí que és que tinc moltes ganes d'obrir-la. Si teniu ganes de que l'obrim en un vídeo i la proveu, sisplau, deixeu-me aquí els comentaris i ho farem junts, és que estic super emocionada i tinc moltes ganes de menjar-me-la. I després ja, per acabar, aquesta amiga em va portar una cosa super xula, que la veritat és que no m'esperava per res del món, i és una vareta oficial d'Ollivanders, que a més està personalitzada. Ui! No sé si es veu, si s'acaba de veure bé, però és una autèntica passada aquesta vareta. De fet, la vaig a treure per aquí. I... Uau! És que estic speechless. No tinc paraules per poder descriure això. I el que va ser més fort de tot és que, bueno, segons el que em va explicar ella, tu quan vas als estudis et pots personalitzar una vareta segons doncs, el teu nom i el teu caràcter. Clar, jo no hi he anat mai, llavors no sé ben bé com funciona. El test que vaig fer jo de Harry Potter em va sortir que la meva vareta està feta dels mateixos elements que la vareta que em van portar i ells no en tenien ni idea. És preciosa, és preciosa. I aquí doncs, porta com una llum LED i si vas allà als estudis doncs pots anar encenent coses amb
amb aquesta vareta. Ara que tinc això, veig obligada a anar-hi un dia. Vale, us volia ensenyar què més hi anava dintre de la caixa, però com que no veig res, em vaig a posar les ulleres. I és que la vareta va guardada així. Pam, aquí dintre. I després, a la part de dalt de la caixa, doncs et diu de què està feta la vareta. I després també hi ha, doncs, com aquest tipus de tríptic que diu a on pots fer servir els encanteris. I doncs t'explica com fer-ho i on fer-ho. I després doncs aquí et porta un mapa de Hogsmeade. És una autèntica passada com arriba a estar detallat aquest mapa. A més està molt ben cuidat amb tots els detalls de com estaria fet la saga de Harry Potter. I a més a dintre també et porta doncs, una explicació de tots els encanteris que pots fer i quin moviment has de fer amb la mà. Bueno, com us podeu imaginar, això m'ho guardo com un tresor i la tinc de fet guardada a les meves lleixes, on hi tinc tots els llibres de Harry Potter i tinc com una espècie de lavador al mig de la lleixa perquè així m'hi queden més llibres. I doncs això ho tinc posat allà a la lavador més baix per exposar-ho i queda perfecte. La veritat és que va ser un regalasso i estic molt feliç de poder tenir aquestes coses, de debò que tinc amics que em coneixen com ningú més. Vale, i després ja sí que sí, l'última cosa que em van regalar de Harry Potter van ser aquestes galetes que, perdoneu, hi ha tota la caixa de cada d'oli perquè les vaig deixar a la cuina al costat del setrill i bueno, ara m'han quedat així. Són com unes Oreo, veieu? Són així com unes Oreo, però estan també com decorades de Harry Potter. Encara no les he provat, però sincerament tinc bastantes ganes de provar-les. I el guai és que venen en packs de 4, així que me les puc endur a la feina o al bus, al tren, a l'avió, on vulgui. I ja us faré review a veure si estan bones o no. Ostres, gent, jo ja estava aquí recollint la parada, però és que me n'he descuidat de que em van portar un regal que encara no he obert i anem a descobrir què és, que per aquí es transparenta una mica. I ai! L'acabo de liar, espero que no s'hagi trencat. Buah! És una làmpara! És una làmpara, uah! Bell Jar Light! Touch activated on off! Vale, anem a l'obrir ara mateix perquè sí, és que ja sé on te la posaré. Trenqui. Tadam! La làmpara amb l'Stitch daurada. I des d'aquí només vull dir que moltíssimes gràcies a tots els que m'heu regalat alguna cosa i heu pensat en mi. Us envio un petonarro enorme. Molt bé, Potterheads, això és tot per avui. Deixeu-me aquí als comentaris, sisplau, què us han semblat els meus regals i quin us agradaria que us regalessin a vosaltres. I si teniu ganes de que us faci algun unboxing d'alguna d'aquestes coses d'aquí, que encara que si em dieu que no, segurament ho faré igual. Però bueno, és que en tinc ganes. I ara sí que sí, ens veiem a la propera i feta. Adéu, adéu!